Hola, xics i xiques, com esteu? Preparats per a una nova classe de mates? Sí? Vinga, anem tots junts a la pàgina 192 del nostre llibre de text. Vaig a compartir la pantalla. Ja la tenim ací. Vinga, posem la data per ací dalt, ens fixem, com sempre, com està escrit el número 190-2 i comencem. Avui anem a representar les dades que tenim en aquesta taula en un gràfic de barres, que és això que tenim ací. Ací tenim una taula i ací anem a posar aquestes dades. Vinga, diu l'activitat que Elisa vol representar la quantitat de xapes i boles que tenen 3 amics, que són Àlex, Rosa i Joan. Àlex té 4 xapes i 5 boles. Rosa té 7 xapes i 6 boles. I Joan té quantes xapes? 5. I quantes boles? 5. Molt bé. Vinga, anem a representar. Prepareu color verd i color groc. Comencem per el verd per a representar el número de xapes. A veure, el d'Àlex ja està fet, perquè així té una barra fins al 4, perquè té 4 xapes, i té una barra fins al 5, perquè té 5 boles. Anem a veure Rosa. Rosa té 7 xapes. Tinc que fer una barra fins al número 7. Canvia de color. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. I baixa la barra. Vosaltres pinteu-la per dins també, val? Poseu pausa quan ho necessiteu, Jo vaig fent per a que el vídeo no es faci massa llarg, però vosaltres aneu posant pausa i feu-ho a soletes. Vinga, anem a representar les 6 boletes de Rosa. Representem fins al 6, pugem fins al 6 i baixem. I ara anem a representar les de Joan, que Joan té 5 de cada. 5 boletes, perdó, xapes i 5 boles. I ara, mirant aquest gràfic, podrem contestar ràpidament a les preguntes. Qui té menys xapes? És a dir, qui té la barra de xapes més xicoteta? Mireu el gràfic. Molt bé, Àlex. Jo vaig a fer fletxes, val? I més boles, qui té la barra de les boles més gran? Rosa, molt bé. I qui té el mateix nombre de boles que de xapes, és a dir, que té les 2 barres igual d'altes? Joana. Molt bé, fantàstic. Els gràfics ens donen la informació de manera visual. És molt fàcil buscar i saber què hem de contestar, veritat? Anem a fer aquesta activitat. Diu, representa les dades de la taula en el gràfic de barres. Així, un xiquet que se diu Lluc ha anotat en la taula la quantitat de peons de cada tipus que té un joc. Els peons, sabeu que és una fitxa dels escacs. El que jo no sabia és que n'hi havia grans i xicotets, potser és que té diferents jocs. Aleshores, anem a representar així els que té de cada color que siguen grans i que siguen xicotets. Jo agarraré el taronja per als xicotets i el blau i el verd per als grans. Vosaltres prepareu un color blau i un taronja. Vinga, poseu pausa i representeu els que té de color verd, grans i xicotets. Jo continuo. Verds en té 6. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Molt bé. Baixa i continuem. Molt bé. I grans de color verd té 4. 1, 2, 3, 4. Ui. I vosaltres ho pinteu. Vos heu sentit igual que a mi? Vinga, continuem posant els de color roig. Anem a fixar-se que xicotets en té 7.
Ahí, com està al revés, ho poso jo al revés també. Xicotets en té 7. 4, 5, 6, 7. Baixe. I ja ho tinc així. I grans en té 9. Ala, en té molts. Vinc cap així i ja ho tinc. Anem als últims, que són els de color groc. Xicotets en té 5, que ja estan posats, i grans en té 8, que hem de posar-los nosaltres. Val? Vinc així i ja ho tindria. I ara anem a contestar aquestes dues preguntes que ho veurem ràpidament mirant el gràfic. De quin color hi ha més peons grans? De color roig, de color verd o de color groc? A veure, mirem la taula, la barra més llarga. Està molt bé. Roig, aleshores, roig. Ho posem així, ben escrit. I de quin color hi ha menys peons, de quin color hi ha menys peons grans que de xicotets? Val? De quin color, de verd, roig o groc, té la barra de color blau més xicoteta que la de color taronja. Molt bé, el color verd. Ho poseu així. Sí? I vinga, ja ho tindríem. Us agrada treballar amb les barres? A mi m'encanta fer gràfics. Espero que a vosaltres també. Una besaeta i fins el pròxim dia. Adeu.